dia lama. Terus, terus? Ah, bang. L'acte d'avui és un acte que ja porta més de 20 anys fent-se. L'original d'ell va ser fer sardinada, però després, a còpia dels anys, van canviar i van fer musclos, el que diem la musclada de les festes d'agost. Com cada any se venen, voltem ja a hores d'ara, que ara ja va d'acabant-se, perquè hem començat a les 7 de la tarda, pues portem aquelles vores 500 reaccions de musclos, que és una reacció de musclos i un got de cervesa o aigua, qui no vulgui alcohol, una botella d'aigua. I bueno, com veus, la gent se torna a agarrar taules, que és les taules que han estat de la nit abans de la festa de nit, i es tornen a col·locar per aquí, i ara esperarem a les 10 de la nit que es facin els focs, tirar focs des d'aquí, de la punta del Morro de Gos. A nit aquí vam ser més gent, vam passar de les 1.000 persones, això és molta gent. De fet, a esta festa sempre n'acudia molta de gent, però ara jo crec que, com diem, els anys de la pandèmia, estos dos anys que hem estat sense poder fer res, la gent ne torna a tindre ganes a la vista està. Podeu veure-ho. El Perelló acollim a tothom amb els braços oberts i n'hi ve molta de gent de fora. No veus que hi ha tanta gent estiuejant per aquí? Doncs sí, ja ho saben això i, bueno, evidentment ho saben, n'hi ha que ho saben, n'hi ha que no, però bueno, ja fem la publicitat que cal i acudeix molta gent, sí, sí, molta. Ara he parlat amb los d'allò, diu, ne queden un parell de saquets de 10 quilos, ben just diu, això ja està. Però es van venent tíquets encara, sí, sí. Los focs ara a les 10 de la nit, d'aquí davant, de dins a la mar, i ja està. És que les festes estes, de fet, això són dos dies, bueno, tres, perquè el dissabte a la nit se va fer només DJs, a nit era el sopar popular, una orquestra i després DJs, i avui el final este. Vull dir, són unes festes que, bueno, les festes, com diem, les festes de la mar. Som del Perelló i la festa de Santa Llúcia és una tradició ja des de fa molts anys i venim tots els anys a participar i a col·laborar i el que convingui. I ens ho passem molt bé, a més. Te fan actes diferents durant aquests tres dies i la veritat és que aquí a la platja es fa molt bon ambient i ens ho passem bé, l'Ajuntament organitza els actes el millor que es pot també i s'ha agafat com una tradició des que es va començar, ha anat cada any consolidant-se més. Home, la més popular és la del sopar que es va fer ahir la nit. La nit esta de la vespa del 15, diem-li, la nit que hi ha més gent i que s'està més hores aquí, que es fa el ball, que dura moltes hores i, bueno, aquí mos trobem molta gent del Perelló i turistes que estan per aquí i es fa una pinya entre forasters i del poble, que és un intercanvi d'experiències important i boniquer. A veure, jo el que voldria dir és que la gent que no ha vingut a les festes estes de Santa Llúcia de Perelló Mar, que s'animin, que aquí mos ho passarem bé, i que segur que seran ben rebuts i passarem un bon ratet. Bueno, la salseta que posem aquí és una salseta d'all i julivert i oli d'oliva del Perelló. L'oli d'oliva i la picada, que és el que li dona el gustet essencial. El lloc és fabulós, estem a la mateixa voreta del mar i la gent està encantada d'estar aquí. Sí, bueno, han vingut esta tarda a ambientar la tarda, que és la musclada popular, i no res, hem passat taula per taula a tots els assistents i hem ambientat una mica el que és això, este dia, esta tarda.
No, des del primer any que es va fer ja de seguida van vindre, som d'aquí del Perelló i sempre s'ha confiat en nosaltres per este dia. Bueno, normalment són dos o tres dies, depèn de l'any, és el cap de setmana el 14 i el 15 d'agost i bàsicament sempre se fa un sopar popular, que va ser ahir, el dia 14, en ja, bueno, bé, aquí a la platja de Santa Llúcia, doncs ve la gent a sopar, l'Ajuntament facilita taules i cadires, i la gent s'aporta el sopar i se sopa aquí tota la nit. Després també hi ha un conjuntet normalment i s'acaba la nit amb DJs locals. Després també, bueno, el dissabte va haver una mica de festa jove també, més pels joves i això, tota la nit de DJs. I avui que és l'últim dia, que és la musclada popular, i ara d'aquí un rato seran els focs, un ramilet de focs a càrrec de Foc a la Metxa, que és el grup de Diables del Perelló. I bueno, d'aquí un rato, espero quan se faci de nit, faran els focs.